Ara farem com si això fos una muntanya grossa. I quan es torna la vostra veu, torna. La veu com se'n diu d'això, aviam. No lo hago porque igual la cago. Quan crides a la muntanya i torna la vostra veu. Com? Lo hago, pero... Hazlo. Patata, dius? Patata? No pot ser. Aviam, 1, 2, 3, què? A l'eco, exacte. Però ara primer diré una cosa jo i vosaltres repetireu. Aviam, tots, Treu-vos la castanya de la boca, si convé. Aviam. Home, jo he anat pobles que criden una mica més. Jo crec que hi ha molta gent aquí que no ho fa i ens hem d'ajudar. Vosaltres molt bé, ho feu? Fora aplaudiment, però vosaltres esteu fent molt bé. Però ara aviam els d'allà darrere si ens ajuden, aviam. Els d'allà darrere, va. Que la liaré. Molt bé, i ho farem cantant una cançó, vinga, va, som-hi.